Hola, Menorca. Avui són 6.300 de nou les persones que han completat el procés de vaccinació contra la Covid-19. D'avui al 4 de maig està previst que s'administrin a Menorca 3.138 dosis més. Pel que fa a l'evolució de la pandèmia, s'han diagnosticat 6 positius més que estan en seguiment pels equips UBAC. Un d'ells se suma en el brot familiar esportiu, que ja suma 16 persones, i els 5 restants formen part d'un nou brot social. 4 treballadors de l'Ajuntament de Ciutadella han rebut un senzill reconeixement per part de la corporació i dels companys per mort de la seva jubilació durant l'any 2020. Els dies 26 i 27 d'abril es va fer escomiat, acompanyat dels seus familiars, de Josep Llorenç, amb 44 anys d'antiguitat com a treballador municipal, i de Miquel Pons, amb 37, vinculats a l'OAC i la tresoreria respectivament. I també de Josep Sans, que ha presentat serveis durant 32 anys com a policia, i Joan Vinent, que ha format part de la brigada d'obres durant 16 anys. L'alcaldessa els va presentar agraïment pel servei al poble durant aquests anys i els va lliurar una litografia del pintor Torrent personalitzada i amb la inscripció dels anys que han treballat a l'Ajuntament. El Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària de Balears va nombrar ahir a Jorge Nazarre López com a nou director de l'organisme públic que gestiona els ports d'interès general de l'arxipiàleg balear. Jorge Nazarre és enginyer de camins, canals i ports i, fins a sa data, era el cap de Departament de Planificació Estratègica de l'Autoritat Portuària de Balears. Ja és obert el termini de preinscripció de forma telemàtica a les escoles municipals de Mó per al curs 2021-2022. Les persones interessades poden realitzar la seva preinscripció a través de la web de l'Ajuntament fins al dia 23 de maig. Diverses agrupacions polítiques i sindicals, així com moviments de base social de Menorca, sumen forces per donar resposta a la problemàtica del lliure exercici del dret de reunió i manifestació. En nota de premsa conjunta, afirmen les associacions, són diverses les persones i col·lectius que han patit la prohibició per part de la Direcció Insular de Menorca a l'hora de poder sortir al carrer a exercir els seus drets. Les mateixes han patit identificacions, intimidacions i denúncies aleatòries que una branca de la Policia Nacional aplica de manera sistemàtica quan s'exerceix el dret a reunió o manifestació. El divendres 30 d'abril, a les 17 hores, al Teatre Orfeo Maonès es projectarà la pel·lícula La leyenda de Oriol. La recaptació anirà en benefici d'Espanop, l'associació de pares amb fills amb càncer de Balears. El donatiu són 5 euros. Hola, Menorca. Temps variable, una altra vegada, una altra setmana, en temps emboirat, amb nigulats, inclús amb qualque precipitació feble, però a més acompanyada amb fang, i és que la previsió apunta per aquí. Mirau, demà dijous s'espera que sigui un dia una altra vegada amb boires, boirines, això sí, més sol al migdia i temperatures altes. 21 graus de màxima i 13 de mínima, 13 graus de mínima ja, és a dir que, déu-n'hi-do, aquest vent de sur, que ho farà de sur, com es nota quant en els nigulats i a la temperatura. I divendres augmenta més la inestabilitat, no xerram de precipitacions molt grosses ni res, però sí que divendres ja podria caure qualque plogim, això sí, una altra vegada acompanyat de fang. Ja no podem comptar totes les entrades de vent de sur acompanyades d'aquesta pols en suspensió, perquè n'han tingut moltíssimes pràcticament des de principi d'any, i divendres tornarà a ser un dia amb molts denigulats, amb aquesta mala visibilitat i amb aquesta pols en suspensió. Temperatures 20 graus de màxima i 13 de mínima, i atenció, perquè sembla que dissabte sí que podria ploure un poc més, ja ho xerrarem, i això sí, sempre acompanyades aquestes precipitacions de fang. De moment, molt bon final de setmana a tots i molta força.